La Fira de Sant Isidre és un esdeveniment molt important per a les entitats, perquè és quan elles tenen l'oportunitat de mostrar què és el que fan i quines activitats duen a terme durant tot l'any. L'any passat, malauradament, no es va poder fer i estàvem molt desitjosos de poder repetir aquest any com altres vegades. Evidentment, no pot ser com sempre. Hi ha molt bona part de fira virtual on hi ha vídeos que mostren les seves activitats. També hi ha un vídeo que els hem fet com a reconeixement per tota la seva tasca. I aquest passeig de la fama que tenim aquí al darrere, que és doncs, com un homenatge a totes les entitats per tota la tasca i tota la feina que fan durant tot l'any. Pues es un escaparate que tenemos a la hora del resto de la gente, porque ya que llevamos un año que no hemos podido hacer nada, ni ensayos, ni reuniones físicas, ni nada, entonces es una manera de darnos a ver, a conocer al pueblo, que no se olvide de nosotros, de que ahí estamos y que intentaremos sacarlo todo adelante para cuando esto acabe estar preparados para todo esto. Y esto es una gran ventana. Alimentación, ¿no? ¿Vale? No, mira, ponemos aquí, espera, vete para abajo y ponemos altras, y aquí pones bares. Vale. Bueno, me parece genial que se tenga en cuenta la opinión de los ciudadanos de Viladecans y bueno, si va a funcionar así, si le va a hacer caso, pues será maravilloso. Pues me parece estupendo que por una vez se pueda contar con los ciudadanos y con los vecinos que tanto nos gusta estar por aquí. Així també anem fent una mica de país i de poble, perquè l'important és trobar-nos amb totes les botigues, els bars, i anar fent una miqueta més d'ambient al poble. Les activitats, bé, crec que és dintre del que estem amb aquesta època de pandèmia, que clar, tot és limitat, però esperem que quan passi tot això ja es podrà... serà més obert i tot això serà més positiu, això està clar.